Passatgers amb destinació Berlín, embarquem per la porta de Brandenburg. Hola, Jaume. Mm. Ja has acabat o què? Sí, ja estava per avui. En canvi, me'n vaig volant. Volant, volant. Mai millor dit. Tia, dismula un poc, per favor. Que està tan bo que m'avorrone com un adolescent en sang quan el veig. Cari, és per l'uniforme. En realitat no és tan guapo. Ai, jo sí que li llevaria l'uniforme. Calla! Bé, xiques, demà ens veiem. Adéu, Jaume. D'acord. D'acord. Pot ser que l'uniforme li doni un puntet més sexy. Un puntet, però si li lleva 20 anys. I tu creus que a nosaltres també ens lleva anys l'uniforme? Tenint en compte que les dues passem dels 50, jo diria que sí. Anem, fem tard.